Bones, soc en Pau Perals, tinc 26 anys, soc d'un poble molt petit del Baix Empordà de Verges, a Catalunya. He estat treballant aquests últims anys primer en una consultora de software que es dedicava a un projecte que es diu Decidim, que és una plataforma de participació lliure, i després a Platònic, que és una organització que es dedica a la innovació democràtica. Els últims mesos ens hem sumat amb un company a fer un projecte i estem muntant una empresa que es diu Pokecode. Ens dediquem també a oferir solucions tecnològiques, digitals, per a la democràcia. Doncs una de les principals barreres de quan comences un negoci, almenys aquí a Espanya, ja deixant de banda la idea de negoci, haver contrastat una miqueta que a nivell de mercat el que estem fent té sentit i que nosaltres podem aportar una mica aquí, podem aportar el nostre valor, no? Les principals mancances que us trobareu són la burocràcia. Hi ha moltes fórmules jurídiques aquí a Espanya per registrar la teva societat. En el meu cas hem fet una societat limitada, però això va passar fa un temps i fins que no passa uns mesos no estàs en el registre mercantil. Sí que pots ingressar però no pots pagar res, que requereix paciència i sobretot, un consell que ja us dono, tenir un bon gestor, un gestor econòmic que us porti el tema de comptabilitat, de fiscalitat, perquè pensem que sabem moltes coses però al final és millor confiar en la gent que en sap una miqueta, pensar que no som experts en tot. Com us estava explicant anteriorment, no? Dins d'aquest suport institucional que també entendríem que hi ha l'agència tributària i tot el protocol que has de seguir per estar registrat en el registre mercantil i per ja començar a operar vàlidament, o si vols, per exemple, començar a treballar fora. Ja sabem que en el món digital és relativament normal i corrent treballar a fora, doncs t'has de registrar en el registre internacional per operar. Llavors, molta facilitat aquí molta agilitat no hi ha, per aquesta banda. Sí que és veritat que segurament existiran molts programes d'empresa, de competitivitat, d'emprenedoria a nivell de la Generalitat, del Ministeri. Jo vaig omplir un formulari del Ministeri fa 3 setmanes, que encara espero que em responguin, però segurament hi existeixen. L'únic que, clar, quan tu estàs començant tens de tot menys temps, no? Tu has de buscar, per exemple, quines eines faràs servir per gestió de projectes, per la comptabilitat, per fer el tracking de les hores, per treure les teves ràtios econòmiques també, no? Tot això, diguéssim, hi ha una sèrie d'eines que requereixen temps d'anàlisi i de buscar quina és la millor per tu. No hi ha una perfecta, sinó que has de buscar la que us vagi bé a tu i en aquest cas al meu company també. I aquí és on inverteixes el temps, a part de buscar clients. Llavors, ara mateix jo penso que, clar, segurament si tu et vas a buscar aquest suport institucional el tindràs, però no el reps, no de bones a primeres quan t'hi fiques. Doncs, en el cas de com intentar fer aquests entorns més inclusius, en el meu cas, per exemple, el que m'ha funcionat molt bé és que la meva família m'ha apoyat molt. Llavors, jo entenc que hi ha moltes realitats, per tant, a vegades aquest acompanyament que a mi em pot fer la família, potser no hauria de recaure en la família, està bé que et pugui acompanyar, no? Que pugui opinar, però sí que sento que m'hagués agradat que, fent una simple cerca en qualsevol buscador, hagués trobat o ja de per si, no sé si en el meu poble, alguna ciutat a prop, no ho sé. Sentir que hi hagués un acompanyament. Com us he comentat abans, jo no penso que sigui expert de tot. Llavors, ara mateix tenir una empresa requereix des del màrqueting, la comptabilitat, el sector comercial, a desenvolupar producte. Tot això si no t'ho ensenyen és molt difícil començar a fer-ho tu mateix, no? Llavors,
no ho sé si una de les possibles solucions, per exemple, seria que dintre de l'educació pública doncs, es pogués modernitzar una miqueta doncs, els continguts que, o no sé si els continguts o noves assignatures, per exemple, però sí que és veritat doncs, que jo tinc la sort de venir d'una carrera d'econòmiques i per tant el tema de números econòmics se'm dona bé, però i si no hi hagués vingut, segurament ara no tindria la capacitat d'entendre com funciona els... Bueno, sento que ens hauríem d'actualitzar entre totes i promoure doncs, això, una realitat com la que estem vivint avui en dia, que és la digital i on veiem que cada vegada més persones i hi ha més projectes sumats. I res, us animo molt doncs, a intentar lluitar per el que creieu i no tingueu por, que provar-ho és el millor que podeu fer-ho.